ara que sentíem aquest tema eh, la gent, músic, compositors havien pensat aquí una cosa molt clàssica i s'han trobat que m'escoltàvem aquest tema que és totalment diferent és un nou projecte i explica'ns una mica el que ens puguis dir Robert d'això, encara està al calaix una mica està una mica al calaix però estem començant ja doncs, a despuntar una mica perquè al novembre volem fer eh, el que es diu les no fullo parties que seran 5 dies a, per aquí del camp de Tarragona, sobretot Reus, eh, Tarragona i, i també anirem a Barcelona però només puntual Eh, que són 5 dies de festes de presentació, començant per una opening party que serà totalment privada, només per gent que tingui invitació, a doncs la festa oficial que valdrà doncs 8 euros l'entrada que, eh, com bé dic jo, eh, si, si entrem en, en, termes de, del món musical, el disc s'està doncs, potser una miqueta morint, estan sortint nous formats, i el que pretenem amb aquest treball és regalar el disc amb l'entrada, no? que vulguin havent de veure el directe i amb l'entrada doncs, qui, qui vulgui vindre doncs, tindrà un disc de regal no? amb l'entrada, cosa que també és positiva perquè la gent potser valorarà molt més a, i s'oblidarà de preus que si són cars o són barats. No? Per mi els discos no és que estiguin cars, o sigui, a mi un disc me costa produir 20.000 euros, si la gent això no ho entén sí, <laughs> la, clar, per on vinguin els diners sigui per concerts en directe, per disc per ventes o per lo que sigui, a mi m'és igual a l'artista li és igual, o sigui, important és que a tu tot això eh, tots els diners que tu li, li fiquis els puguis recuperar, perquè si no eh, cada vegada el forat se'n va fer més gran i hauràs de deixar la música, això és el que la gent no entén no? i la pirateria fa molt mal a la música per aquest sentit, perquè estàs enganyant estàs, pff, estàs traicionant el músic, o sigui, jo no et dic com te'ls has de gastar, però inverteix alguna de diners amb el músic perquè si no és que s'acabarà morint no? mm -hmm. perquè tot desgraciadament val va diners, perquè per mi els diners és una cosa, una moneda de canvi però desgraciadament tot funciona, els estudis funcionen amb diners i, i tots funcionem amb diners el projecte aquest no fui jo aquest, aquestes quatre dies de festes de presentació presentem aquest nou LP que és un disc de versions bàsicament és un tema, el no fui jo, és l'últim single del Temptacions que doncs canto i, bueno, jo canto no, jo al piano i canta Pablo Delgado i és, eh, va, tot va sorgir a, a través de Pablo i meu, bàsicament perquè Pablo volia fer una versió del tema més soulera, perquè ell presenta disc també a partir del 2010 i serà un disc així soul en espanyol i clar, la versió original és amb nova simplicitat i la volia adaptar una miqueta a partir d'aquí, Pablo García Motos, el productor de Malú, assumeix la producció del tema i ja que o sigui, teníem tants personatges importants i vaig dir, escolta, Pablo, per què no ens llancem a l'aigua i fem una, un disc de versions? Des de Dance House, perquè era una cosa que tenia clavada jo, perquè havia de sortir el Beating at Your Side de remixes eh, que ens havia remesclat Ivan Torrent i Jordi Garrido, Mónica Naranjo, d'este calibre de gente, i es va quedar tot a l'aire, doncs, per, per més projectes que van entrar en aquell moment, no? Recordo sobretot un Nena de Conte, que sempre em marcarà, <laughs> perquè va ser rotllo no s'entra Nena de Conte, Robert Bonet queda apartado, era com... Però no, bueno, és, és una anècdota de tantes que n'hi ha, no? Però és el fet, doncs, que una miqueta els, els que són més independents o tenim poc renom quedem sempre... I es va quedar tot a l'aire, i llavors també crec en el destí, soc una persona doncs, que, que si no va sortir és perquè no havia de sortir, i doncs, com que em va quedar aquesta espineta, dic, pues, ara ho faig jo. <laughs> no fui jo, perquè és un tema doncs, que per mi és molt important dintre És, és una història de desamor totalment, trista, però, però dic, vull canviar-li i donar-li uns altres toc d'aires. I al disc hi ha versions, ja et dic, des de Sinfònica fins a House, fins a dans com la que hem pogut escoltar de Daniel González, que és un, és un autor de Cáceres que va sortir via MySpace, al contacte, ha fet remescles per Òscar Edu i per altres artistes importants, i de seguida doncs, li va encantar el tema i s'hi va voler involucrar, i a partir d'aquí doncs, doncs han anat sortint gent com Gama, que, que és de Madrid, que treballa amb Eyama, que és una guineana noia espectacular, i amb Lobo, que és el rapero per excel·lència de l'estat, que doncs, fa una de les versions de la Nofilló. Eh? O sigui que no, hi ha més de 25 persones al final, Sònica, que també és un grup d'electrònica que ha guanyat el Festival de Gent Jove de Barcelona, aquest últim any s'ha mogut moltíssim i ha portat la versió fins i tot al, al, al Mado de, de Madrid, al plena Vázquez de Meia, com 5.000 persones, i ha sonat aquest estiu la, la versió. No? Déu-n'hi-do, déu nhi déu Quan mires enrere, dius, jo no m'ho esperava, això. Ha sigut dur el camí, perquè que el món de la música, tot el que és els, les arts, no? està com sempre... Jo, la ja. veritat, que com vaig dir en el moment que vaig tocar un instant al conservatori al primer joves i compositors allí va ser o sigui, la meta de la meva vida o sigui, allí va ser, vale, ja està vaig plorar moltíssim me'n recordo, o sigui, tinc la imatge jo tocant el piano un instant, 120 persones que vivien aquell dia tot ple a rebussar i dic, ja estàs escoltant com toco dos i dos, o sigui, sempre me'n recordaré i a partir d'aquí aquell era el meu objectiu i se'm van acabar els objectius de veritat, o sigui, eh, no tenia cap objectiu i potser també per això doncs els he anat creant, no? i el meu sumum és anar creant petites metes, les estic aconseguint i a poc a poc m'estic afegint més objectius i on arribarà? No ho sé. O sigui, el que estic molt clar és que m'he posat un súmum que és tocar en un auditori al Japó con una luz solo, un piano en un escenari. Si lo consigo, oye, genial. Si no, pues... Doncs Robert Bonet, moltíssimes gràcies per passar avui pel Festa a l'Estiu i aportar-nos el teu testimoni. I ha quedat clar que aquests que ens senten i els interessa la música, doncs sempre, si ho portes a dins, sempre es pot fer, no?, si ho sents i recordes el teu MySpace per si alguns escolten i volen anar a fer un tastet de la teva música? Sí, qualsevol que posi al Google Robert Bonet ja té més de quatre pàgines d'entrades on els hi surt el MySpace i perquè no m'agrada tampoc donar la, la web perquè crec que és com a molt llarg i és una però bàsicament Robert Bonet si poses aquest nom eh, et surt per internet tot el que tu vulguis cercar, des de la web, MySpace, Facebook, bueno, tinc tantes xarxes socials i tant el club de fans, que ja som 500 i, i, i que els hi dono gràcies perquè estan tots escoltant, ja m'ho han dit o sigui, tots estan escoltant-me en aquests moments i, i que la veritat em fa molta il·lusió i sobretot venent des d'un compositor no? que normalment l'artista que sempre hi ha davant és un cantant sí. o un grup i costa una miqueta d'assimilar que és un pianista i a més doncs eh, ven un estil super diferent a lo que estem acostumats i, i que a més vull dir vaig cercar perquè realment jo no, no em volia ficar etiquetes, no? volia fer música d'autor i al final doncs m'han anat col·locant dins aquesta nova simplicitat i aquest uh mogollón de estilos que ya ja trabajo, ¿no? Don Robert, moltíssimes gràcies, ja saps que tens les portes obertes aquí a punt 6 quan et faci falta. I tant, vull dir, per mi la primera casa que vaig estar, i a més ha sigut la primera que he presentat al single, per tant, eh, sempre quan m'inviteu sabeu que, que estem aquí, segurament quan al novembre vingui el Pablo passarem per aquí també, i, i us explicarà sobretot ell que té moltes ganes d'explicar perquè aquests projectes nous que té és, és increïble. I sobretot animo a la gent doncs, emprenedora i als joves doncs, que... En, amb aquests moments difícils que, que corren que no tinguin por que s'ha de llançar un, que només tenim una vida i que el que es pot lluitar s'aconsegueix tot, jo crec Doncs Robert, moltíssimes gràcies i molta sort amb tot això que està en ment Moltes gràcies Te conté que por ti podría esperar hasta el fin. Me dio igual que por ti pasar siglos sin poder dormir. No, no fue fácil el fin y ir naufragando en Mentiras como lluvia van cayendo a mi alrededor. Estar mojado no me asusta, simplemente es frustración.